Sembla estrany, però és la primera publicació que surt sobre Can Casacuberta. Tampoc no és que tinguem gaire tradició a publicar sobre la història industrial d'aquesta ciutat. Calen encara molts treballs que desenvolupin la història industrial d'aquesta ciutat, que va tenir un paper important, sobretot a partir de mitjans del segle XIX. Va tenir un més gran desenvolupament, i ja no diguem quan vam entrar al primer terç del segle XX, que va ser realment un moviment important, tant el moviment obrer com la gran quantitat, per exemple, d'entitats, associacions, societats corals, ateneus, etc., tot el moviment que configurava, que es girava a l'entorn del moviment obrer. La nostra sempre ha estat una ciutat eminentment obrera. Normalment, no seria inicialment el cas de Can Casacuberta, però normalment els amos de les fàbriques de Badalona vivien a Barcelona i les fàbriques les tenien a Badalona. Per tant, la nostra, més que una ciutat on la que hi viu una burgesia, i una burgesia potent, la nostra no ha estat així. Aquesta història no ha estat ben bé així. Ho dic perquè, a diferència d'altres ciutats, caps de comarca, amb els que ens podem comparar, Mataró, Granollers, Sabadell, Terrassa, etc., en els que sí que han tingut una burgesia molt important, i això en queda testimoni a través del seu patrimoni, per exemple, en el nostre cas no és ben bé així. Per sort, la fàbrica de Can Casacuberta avui dia la veiem convertida, ha fet el pas, canviat d'usos, i la veiem convertida en un important centre de referència cultural de la ciutat, tant per la seva biblioteca, la central urbana, com per ser la seu d'aquest espai Betúlia que avui ens acull. Aquesta història va tenir un origen cap allà al 1907. D'aleshores cap aquí, ja fa més de 100 anys, doncs, la trajectòria d'aquesta fàbrica, per sort, deia, s'ha mantingut. Com a museu vull agrair el treball fet per l'Emili Ferrando, pels alumnes, sobretot de l'Institut Barres i Ones, perquè és un treball realment interessant i és una aportació a la història de la ciutat interessant. Es tracta, lògicament, d'un treball d'entrevistes i, per tant, de memòria oral. No es tracta tant d'un treball fet a partir de documentació, només, i d'interpretació de documentació. Es tracta, sobretot, d'un treball d'història oral. Parlant del llibre i parlant d'aquest any 2010, tan especial per nosaltres, ja sabeu tots, espero, que aquest any 2010 Badalona està exercint com a capital de la cultura catalana, i per tant nosaltres estem aprofitant aquest fet, diguem, extraordinari per passar comptes. Ho dic ràpidament, afegeixo a passar comptes en el bon sentit, és a dir, contribuir a pagar alguns dels deutes que teníem pendents, a satisfer alguns dels deutes que teníem pendents. En aquest cas, si no recordo malament, el centenari de Can Casacuberta va ser el 2007, si no estic equivocat, i a partir d'aquella data doncs es va fer una sèrie de treballs, com explicava abans l'Emili, es va fer una sèrie d'activitats, de xerrades, etc. I hi havia pendent la publicació d'aquest llibre. En aquell moment ja teníem clar que de tota aquella experiència n'havia de quedar alguna cosa pels temps futurs, havia de quedar algun testimoni escrit. I per tant sabíem que teníem aquest deute pendent de publicar una obra a l'entorn d'aquella experiència, d'aquell treball que s'havia fet en aquell moment. Bé, no va poder ser en el mateix moment, però com que teníem aquesta fita, aquest horitzó d'aquest any 2010, doncs en aquell moment ja ens vam comprometre amb l'Emili de fer-ho possible en algun moment d'enguany. Bé, ha sigut ara, per tant, benvingut sigui el llibre, juntament amb molts altres que ja hem anat presentant aquests primers 3 mesos i alguns altres que presentarem properament. Per tant, aquí estem recuperant personatges, fets, llocs, etc. de Badalona, que formen part de la història de Badalona i que ens sembla que val la pena que en quedi testimoni escrit. Gràcies, Joan, per les teves paraules. Gràcies, Mateu, també Gràcies, Mateu, també, la senyora Pepeta, que ens acompanya aquí a la taula. Gràcies a la Imma i a la Dolors
per la iniciativa que vau tenir en la idea d'engegar aquest projecte, a Isabel també per acollir-nos avui a l'Espai Betúlia. Bueno, m'imagino que us podeu imaginar que em sento molt feliç d'estar acompanyat aquesta tarda per un bon grapat d'amics que us veig aquí i us voldria citar, però no pot ser, no? Resulta gratificant, molt gratificant, com ha dit Joan, i com també fan els prologuistes, el Mateu i el Jordi Serra, pensar que on abans venien nois i noies joves a treballar, ara venen a estudiar, a consultar llibres, a actes com avui de presentació de llibres, d'exposicions. Bueno, com ha canviat Badalona, i en positiu, i de tot això ens alegrem. Penso que la vida no ha de ser solament treball, també és cultura, també és descans, també és temps per a la família, també és temps per al compromís social i cívic. La vida ha de ser plural i plurifacètica. I això ho desitgem per a totes les persones del món, per a tots els països del món. Anem avançant tot i les dificultats que tenim. Encara guardo el record d'ara fa 10 anys de quan vaig presentar el meu primer llibre sobre la dona a Badalona i les persones que vaig entrevistar i van estar presents. Sempre ho recordaré d'una forma especial aquell acte. Bé, aquest llibre podreu comprovar que el dedico a la meva dona, Josefina. Tinc un deute molt gran amb ella, perquè han estat 10 anys de treball, de recerca, que si l'he pogut fer ha sigut gràcies a ella, que m'ha alliberat de temps, que ha tingut molta paciència en mi, que no solament m'ha cuidat i jo he pogut fer el que he fet, sinó que també m'ha aconsellat. Jo la primera que consulto a les coses quan tinc un dubte és a ella. Pepi, això com es diu, no? I ella fa de primera consultora. Bé. Jo venia d'un puesto de teixits. Els teixits, encara que eren a Can Casa Coberta i eren totes les coses, semblaven que era un ranxo a part. I al contrari, la lluita va ser la mateixa. Només puc dir que sempre he lluitat per poder anar més bé i he hagut de conformar amb el que hi havia. No hi ha més solució perquè tothom t'ha de donar, però a l'hora de la veritat, campa-te-les. Senyora Pepeta, us voldria explicar una anècdota que li va passar quan vam fer aquella aturada que va venir el Correa Beckinson. Sí. A veure, explica-se-la. Llavors era el temps dels franquistes i nosaltres volíem un augment dels números perquè treballàvem amb rellotge i volíem un augment dels números. I van dir, doncs farem una aturada. Diu, cuidado, que passa els grisos van amunt i avall. I vam aconseguir que els grisos entressin a dintre la fàbrica i els vam parar tots els tallers, vam passar amunt i avall amb els fusells encarant-nos i com si no els veiéssim. Van tornar a sortir com aquest carrer. A cap de 2 dies ens va venir el que llavors era ministre, que era el governador civil. Governador civil. El governador civil. I ens va fer una arenga i ens va dir que sempre havíem d'estimar el treball, que tots havíem de fer el que ens perteneixia i no volíem ser d'aquestes persones que exigeixen. Diu, perquè ara en Franco ens ha donat llibertat i treballen com mai i es guanyen la vida. Diu, i ara vostès amb mi criden, arriba Espanya. I la veritat, com si s'ho haguéssim dit, ningú va contestar. Si ens ho haguéssim posat d'acord, no ho haguérem fet perquè tots teníem por. Però cada un per ells s'ho va guardar i no van contestar. I llavors ell va dir, pues vosotros mismos. I se'n va anar amb els companys que portava i se'n va anar. Oh, per què no has contestat tu? Oh, perquè em pensava que ho faries tu. El cas és que ningú vam contestar, però la por la teníem.